preguntar una petita curiositat. Si el dissabte vas poder veure el programa que va donar per Millennium, i segons tu, què et sembla el tractament que van donar? Com ens han fet arribar? Estàs d'acord? El Millennium? Amb el tractament del tema? Home, pensant que som una autonomia espanyola i un departament dels Pirineus Orientals en tot estructurat en altres autonomies espanyoles i per l'estil, em sembla que va ser prou digne. Si mirat des d'una perspectiva purament objectiva, amb consciència d'estat i amb voluntat de recuperar la nostra història, doncs és una mica com que es diu donar peixet a l'enemic, no? Perquè com es pot entendre que fem un punt des de TV3 es faci un programa per restituir una mica la consciència o la memòria d'en Colom, la seva personalitat o la seva biografia, i se'ns portin a dues persones que defensen que en Colom és genovès. Aleshores, ells venien això a TV3, jo vaig estar aquí, ja m'ho pensaré, i es van com ja t'ho pensar, home, escolta, hem de fer un programa objectiu, no? I ells entenen l'objectivitat com donar un ganivet a aquells que ens volen degullar. Dic, home, tu ja en tens un per defensar-te, donem-ne un altre, no? Amb igualtat de condicions, no? Aquests que et volen degullar, donem-ne un ganivet, i així estem en igualtat de condicions. Jo penso que per això dic que sent la situació que tenim, no? Que no m'estendré en disquisicions polítiques, no? Perquè tothom ho té clar, no? Però la situació que tenim doncs és un pas endavant important, perquè sociabilitzem d'una vegada per totes el tema de la nostra història col·lectiva, sortim de l'àmbit estricte d'aquells discursos de la decadència, del rector de Vallfogona, de la pesta, de la Catalunya tancada en ella mateixa, mirant-se en un riu i vomitant sobre els propis genitals. Doncs sortim i comencem a obrir una porta a una reflexió en un àmbit diferent, no? Que és la història d'Espartó. I anem en comptagotes amb una televisió, una TV3, que hem de pensar que TV3 quan es va fundar ja va ser la tercera televisió espanyola, no? TV1, TV2, TV3, això també de derivació. Doncs tot i aquests condicionaments, no? Doncs tot i amb això és un pas important, és una porta que no m'hauria perdut per res, no? I de fet hi era, tu vas veure allà, és que hi era. Respecte al mateix programa també es va mencionar que el dia 20 es donarien els resultats de les proves d'ADN que s'havien fet als descendents. Jo no he sentit, o potser no m'han enterat, que s'hagi publicat res al respecte. No ha sortit. No s'ha dit res. El dia que es dirà a final de juliol. En qualsevol cas és un tema del 2 que no té res a veure ni ganes. El mateix senyor Bortani va reconèixer en públic el promotor de la prova que les restes originals hi ha prova que siguin autèntiques, amb el qual ara no estem fent, no? Vull dir que amb el qual són ganes de fer en el fons també jo penso que així com que algunes malalties o alguns assots que ens envia el destí ens poden servir per canviar algun, no? Doncs que el tema de l'ADN també ha servit per dimensionar el problema del colom català. O sigui, que ens pot sortir un tret per la culata, sí, i per exemple a vegades comparo amb aquestes proves i que això és com un bumerang tirat per un borratxo bonament, no? I que pot parar-te a l'ull bo, no? Aleshores no sabem ben bé com s'utilitzaran aquests resultats, però mentre no s'utilitzin, si fem bullir una mica l'olla, si s'ha fet un documental al Discovery Channel, ha fet un documental i arreu del món s'ha parlat de Catalunya, doncs és un pas més. Jo no crec que en Colom sigui més o menys important per ell mateix que res de les altres coses que són importants, però el que sí que és important és que a través del Colom podem refer la consciència col·lectiva adulterada. A través del Colom és com una esquerda en el gran mur del gran germà, no? Aleshores és bo estirar i a veure on anem a parar, i si això porta que ens facin un documental, que se'n parli una revista, que anem a TV3, que fem bullir una mica l'olla, que vosaltres us interesseu pel tema i vosaltres tindreu un petit cercle d'influència, un comentari sobre taula, això es comença a estendre. I algú deia que la llibertat mateixa sempre precedeix la idea de llibertat.
doncs amb la mateixa idea de veritat, la veritat mateixa l'ha de precedir l'idea de recerca de veritat, no? Insisteixo que estem en el camí, no? I que cada vegada som més i cada vegada és més interessada i a veure què passa, tot suma. Tenint en compte això que hi ha molt moviment i molta activitat, molta gent involucrada, per escoltar la tasca ingent que heu fet de documentació al respecte, per què encara costa o no detecta encara una implicació de l'àmbit acadèmic, de l'entorn acadèmic, és a dir, historiadors, universitaris, gent d'aquesta no assumeixen de forma clara, encara tenen una certa aprensió encara a assumir aquesta tesis. Per què encara no hi ha aquesta, no es nota en aquest ambient? Malgrat la tasca immensa que s'ha fet de documentació, per exemple, de proves que esteu portant i tot això. Jo diria que això és una qüestió psicològica. Jo veig barreja entre qüestió psicològica i un tema polític, és que es barreja tot. I després si afegeixes, per exemple, els personalismes, tothom ha de dir el que és important. No, això no és important, circuladament català no. El que és important, deia avui un home en el periòdic, el que és important són com els colonitzadors i l'impacte els pobladors americans van tenir sobre l'economia indígena i la desestructuració, que és veritat, això també és important, no? Però aquest no és el nostre tema. És com si un senyor valdentista li formava el queixal i diu, no té importància si li formava el queixal, té importància, és com el seu cos està organitzat per produir un queixal a la seva boca, no? Bé, clar, jo penso que hi ha un problema, i és un problema d'honestedat intel·lectual. Ningú li agrada reconèixer que ha badat al llarg de la seva vida, que s'ha cregut com un nen petit les cròniques adulterades i que necessitem també mites irracionals. Això tots en sabem molt, no? De mites, la irracionalitat del mite imposat. Això ho necessitem, no? Encara hi ha gent que continuem en l'Espanya 1 i no 51, encara hi és així. I l'altre dia sentíem també un diplomàtic espanyol dient que si Catalunya es podia comparar amb Montenegro era el delirium tremens, no? Bé, doncs penso que el que convé és la paràlisi intel·lectual i la irracionalitat a ultrança, i això sembla que tapa les grans qüestions de tota la nostra eternitat és que estem fent alimentant els nostres exterminadors, no? Com que són preguntes que no es poden fer, doncs penso que millor tapar i responen com tapant les grans preguntes, no? I després hi hauria també un altre tema que és l'inherent a tot desenvolupament científic, no? Qualsevol novetat científica vingui de l'àmbit que vingui no és acceptada avui per demà, i nosaltres doncs som conscients d'això i que això trigarà uns anys i hi ha d'haver un canvi generacional, un canvi d'estil polític, un canvi d'importància en els referents culturals que vulguem consolidar com a via d'alliberament o com a via d'alienament, no? Depèn de la via que prens, dones importància a una cosa i dones un no amb les altres, no? Els colonistes d'Amèrica van ser erradicats perquè la població sapigués què havien fet els hispans allà, i erradiquen els colonistes d'Índia, s'indignen i tenen arguments per la independència. Doncs necessitem arguments per la llibertat o arguments per l'alienament, i simplement és això. Jo penso que encara les estructures de la universitat, les estructures del coneixement, les estructures de l'intel·lectual de tot, no? Encara estan molt supeditades a una mena de rèmora d'aquestes del fanatisme irracional de l'Espanya una i indivisible. És un tema molt diferent. Aquesta tesi del genovesisme, de Colom genovès, o aquesta impostura que... Quina documentació intenten aportar-ho? Ho dic des de la ignorància. No, ja no hi ha un Colom. Sí, d'acord, però vull dir, quan es comença a aplicar la genovesitat d'una manera sistemàtica amb el Mussolini. O sigui, amb el Mussolini ja surten uns llibres que recullen totes les proves que tenen per demostrar que Colom és genovès. Ja està, o sigui, pel segle això. Abans hi havia un llibre aquí, però que pren una dimensió d'estat, és amb el Mussolini. És molt modern. Sí. Com l'Estat assumeix el postulat de Gènova. En canvi, al segle XVI,
La ciutat de Gènova prohibeix amb un cronista seu, dic en Colom era